Difondre l'esport a través del cinema. Així va començar el cicle de cinema d'esport La Calma, que presenta la seva segona edició amb els esportistes locals com a tema central. Dues sessions on diferents esportistes locals han pogut explicar les seves experiències, mostrant diapositives o documentals amb les que van enregistrar les seves proeses. Lluís Brown, que va recórrer la franja de Gaza en bicicleta, i Tommy Misser, que va pujar i baixar en bici al Kilimanjaro, han estat els protagonistes de la sessió inicial del cicle. I per tancar la segona edició, el testimoni de dos nous herois locals. Tenim un ciclista, un cicloturista que va fer un viatge, va agafar la bici a Cardedeu, se'n va anar en avió fins al sud-est asiàtic, va fer una ruta per allà, des d'allà va anar fins a Istanbul i des d'allà va dir torna cap a Cardedeu en bicicleta. I avui ens explicarà amb un passe de fotos i després un escalador de Llinars ens explicarà la seva expedició al Huascarán, que és la muntanya tropical més alta del món. L'organització valora molt positivament aquesta segona edició, tot i que considera que hi ha coses com dates i horaris que s'han d'anar corregint a poc. De moment ja preparen una tercera edició per al mes de març, que anirà dedicada a les dones en el món de l'esport.